Hola, buen día, familias. Soc el Sergio Redondo, el profe de judo. I espero que esteu bé, els nens i les nenes. I intentaré fer una sessió una miqueta perquè pugueu estar a casa, el que pugui fer-la, que la faci, el que no, doncs que intenti fer alguna cosa d'esport. I intentem fer les coses en la mesura de les possibilitats de cadascú. Després, jo m'he posat el kimono, però cadascú pot posar-se un pantaló de xandall, pot fer-ho amb bambes, sense bambes, com vulgui. Hem de tenir en compte que tenim uns espais diferents al gimnàs i llavors hem de treballar amb el que podem. Jo intentaré fer la sessió dintre les meves possibilitats i espero que disfruteu i que tirem cap endavant. Vale? Doncs vinga, comencem. Bueno, nois, començarem amb un escalfament de la part de dalt del cos i intentarem tirar cap endavant 10 vegades els braços cap endavant. 7, 8, 9, 10. Ara cap endarrere. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Canvi, ara. Crol. Igual. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ara cap endarrere, el mateix. El que pugui fer hasta 10, hasta 10. I el que pugui fer fins al 5, fins al 5. 7, 8, 9, 10. Molt bé. Ara, som-los. Cap endavant, el mateix. 10 vegades. 6, 7, 8, 9. Cap endarrere. 1, 2, tota l'extensió. 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Molt bé. Ara, mans a la cintura i al coll. Donarem tota la volta sencera al coll. 5 vegades cap a un costat, a la dreta. I 5 vegades cap a l'esquerra. 2, 3, 4 i 5. Ara girarem el coll cap a un costat. Igual, el que pugui fer 10 vegades cap a un costat, cap a un costat. I el que pugui fer 5, que faci 5. 6, 7, 8, 9 i 10. Cap endavant i cap endarrere. Aquí, molt bé, tu mateix, la mateixa acció. ¿Vale? Hem d'escalfar la part superior del coll. D'acord? 5, 6, 7, 8, 9, 10. Molt bé. Ara passarem als colzes. Vale? Girarem colze 5 vegades cap a un costat i 5 vegades cap a l'altre costat. Vale? Ara canviarem. 1, 2, 3, 4, 5. I ara al revés. 1, 2, 3, 4, 5. El mateix amb el canell. Vale? Girem. 1, 2, 3, 4, 5. L'altre canell. 1, 2, 3, 4 i 5. Molt bé. Mans a la cintura. I ara el que farem és girar la cintura. Igual, 5 cap a un costat. 1, 2, 3, 4, 5 i ara cap a l'altre costat. 1, 2, 3, 4, 5. Ara fem una miqueta de pelvis per escalfar la cintura cap endavant, solament aquest gest. Vale? Igual, 4, 5. Ara lateral. 1, 2, 3, 4,
Sí, molt bé. Ara anirem a la part baixa, a genolls. Aquí, un, dos, tres, quatre, cinc. Ara en cercles. Un, dos, tres, quatre, cinc. Ara cap a fora. Un, dos, tres, quatre, cinc. Molt bé. Ara obrim una miqueta més les cames i ara l'extensió ha de ser cap avall. Ok? Cap a un costat i cap a l'altre. Aquí i aquí. Intentem que el taló estigui recte i l'altre taló estigui tocant el terra. Aquí és més difícil, però intentem-ho. Aquí. Ok, 4. 5. Molt bé. Obrim les cames. I ara el que hem de fer és anar cap endavant i anar cap endarrere. 5 vegades. Una. Dos. Tres. Quatre. I sí. Molt bé. Des d'aquí, el que hem de fer ara és molino. Un, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit, nou, deu. Sempre amb les cames rectes. D'acord? Ara, exercici. Les mans toquen el terra i fan un cercle. Una, dos, tres, quatre i cinc. El mateix per l'altre costat. Una, dos, tres, quatre i cinc. Molt bé. Ara el que hem de fer és girar una miqueta i mantenir l'esquena recta, posició flexionada, aquí. I aguantar 5 segons, el que pugui 10 segons. Quan millor estigui fet, més costarà aquí. D'acord? 8, 9, 10. Canviem. El mateix aquí. Vale? Aguantem. 8, 9, 10. Molt bé. Ara el que farem és anar al terra, d'acord? I a les extremitats inferiors. Aquí, dits. Vale? Cap a dintre i cap a fora. 5 vegades. Quan ja tinguem això, agafem els dits del peu i girem el turmell. 1, 2, 3, 4, 5. Ara al revés. 1, 2, 3, 4, 5. Canvi de peu. El mateix. Creuem. Aquí. Dits. 5 vegades. Molt bé. Ara agafem el turmell. Girem. 1, 2, 3, 4, 5. Ara girem. 1, dos, tres, quatre, cinc. Perfecte. Ara, estirem les cames, ens agafem els dits. Vale? Perfecte. 10 segons. Perfecte. Hem acabat l'escalfament. Molt bé, nois, ara començarem la part dels equilibris. D'acord? Ja sé que us agrada molt fer aquesta part, però hem de fer-la, d'acord? Cadascú ha de fer-la amb la cama, amb les dues cames, però comencem amb la cama, el millor que o són dretans o són esquerrans. Primer, la cama recta. I els equilibris hem de fer-los perquè no ens moguem, d'acord? I baixarem una, dos, tres, quatre, cinc, sis, set,
8, 9 i 10. Canviem de cama. El mateix amb la cama contrària. El mateix, tocant. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Si 10 són moltes, les fem en sèries de 5. Podem fer 3 o 4 sèries de 5 amb les dues cames. Ara el canvi d'exercici, el mateix, però farem una escombrada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. La clave és que no ens moguem, que la cama que tenim d'apollo no es mogui. 4, per agafar l'equilibri que hem de necessitar per fer judo. 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Canvi d'exercici. Canviem la cama. Ara farem dos soto. Sempre al davant i al darrere. Recta la cama. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Canviem. Ara la dreta apujada i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Ara l'exercici serà, abans hem fet l'escombrada per davant i ara el que farem serà l'escombrada per davant i per darrere. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Canvi de cama. Això que sembla fàcil, després tenim bastant de problemes, perquè no tenim equilibri. Hem d'aconseguir agafar l'equilibri. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Vale? Tornem a fer-ho. Hem d'aconseguir que l'equilibri sigui correcte. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Canvi de cama. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Molt bé, canviem. I l'escombrada. 1, 2, el peu que escombra ara al costat del terra. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Canvi. L'altre igual. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Canvi. Igual amb el soto. 1. El dit sempre mirant el dit cap avall, cap al terra. I sempre la cama recta. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Segurament la canalla es cansarà fent això, però que facin sèries de 5. Els grans de 10, els mitjans també, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Molt bé, i l'última sèrie, que és al davant i al darrere. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Canvi amb l'altre peu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Des d'aquí, amb la ventre i les cames. Braços estirats o aquí. Farem sentadilles. Vale? 1,
2, 3, 4, l'esquena recta, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Els podem fer així. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Última sèrie, va. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Molt bé, perfecte, xicos. Molt bé. Ara ja començarem la part de desplaçaments laterals. Podem agafar dues sabatilles o qualsevol objecte que tenim, dues ampolles d'aigua petites, o... i el que hem de fer és agafar i hem de picar de genolls i anar a l'altre costat, d'acord? I farem quatre sèries de 10. Començarem. Quan jo digui ja, hem de començar. Ja! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Molt bé. Perfecte. Recuperació, 30 segons. I tornem a fer-ho. Els que siguin més grans poden fer sèries de 20. Vale? Pels petits, sèries de 10 ja estan molt bé. Vale? 5 segons de recuperació i tornem. Hem de tocar amb les mans l'objecte que tenim. O sigui, una ampolla, una sabatilla, el que sigui. I hem de tocar-lo. D'acord? Comencem. Va, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Molt bé, segona sèrie, perfecta. Els grans poden fer sèries de 20 i els petits amb 10 tenen suficient. I si algun pare té ganes de fer-ho, doncs que s'animi. D'acord? Ok, tercera sèrie. 5 segons de recuperació. Hem de tenir entre 15 i 30 segons de recuperació i tornem-hi. De genolls, toquem i anem a l'altre costat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Molt bé. Quarta sèrie. Igual. El que pugui fer-ho més llarg, vale? Hem de tenir una longitud de millor de 1,5 metres o 2 metres. I llavors hem de fer la flexió correctament. D'acord? Última sèrie. Vinga, va! 1, 2, 3, 4, ràpid, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Molt bé. Respirem. Molt bé. Ara començarem la part de dalt. Ok, entendeu corrent-ho. Farem exercicis molt senzills, però que hem de tenir molta coordinació i hem d'intentar no fer-ho d'una manera per passar. O sigui, hem de controlar que els moviments que fem estiguin correctament fets. Llavors, no tenim una persona per fer-ho. Llavors, hem d'imaginar-nos que tenim a la persona amb la que fem judo de manera invisible. Això és el tendó corrent-ho, el treball individual. Què hem de fer? Pues, ara farem exercicis molt senzills d'escombrada, el yashi harai, vale? Amb la cama dreta, per exemple, i fent un gir amb els braços de volant, farem una escombrada. El peu ha de girar i no ha d'aixecar-se, d'acord? Al costat del terra. Un, si tenim moquetes, si tenim parquet, no passa res aquí. Hem de ser sèries de 20. 1, 2, 3, 4, 5,
6, els petits que facin les sèries de 10, els grans de 20, 8, 9, acció de volant, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Canvi de peu. Ara amb l'esquerra, el mateix. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aquí els petits ja poden parar, però els grans continuen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, acció de volant, 9 i 10. Molt bé. Això ara mateix ho podem fer amb dos passos. Un i escombrada. Un i escombrada. Doncs el mateix. Un, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit, nou, deu. Aquí pararien els petits. Aquí seguim. Un, els grans, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit, nou i deu. Molt bé. Això ho podem fer dos o tres vegades. Ara, canviarem de moviment. Vale? Ara, escombrarem però cap endarrere, fent el couchigari aquí. Un, hem de tenir els peus. Si ho fem amb la dreta, tirarem cap endarrere la cama esquerra i farem l'acció d'escombrada però cap endarrere. És diferent, vale? És diferent moviment, vale? Per fer el couchi. Aquí, un, dos, tres, quatre, cinc. Si veieu, jo no aixeco el peu del terra. Set, vuit, nou, deu. Els grans continuem. Un, dos, tres. No aixeco el peu. Error. Set, vuit, nou, deu. Canvi de cama. Al revés. Un, i torno. Dos, torno. Tres, quatre, cinc, sis, set, vuit, nou i deu. Els grans continuem. Un, sempre. Dos, els braços correctament. Tres, quatre, cinc, sis, set, vuit, nou i deu. Molt bé. Estem fent tendó corrent-s'ho de moviments d'as i guaza, de moviments de cama. Utilitzem les cames per fer moviment. Ara farem el sotogari, el mateix. Donem un pas amb l'esquerra, fem el soto. Un, i donem un pas a la darrera. Dos, donem un pas. Tres, quatre, cinc, sis, set. Podem fer més ràpid o més lent, depenent de com us veieu vosaltres. Vuit, nou, deu. Si ja esteu molt cansats aquí, les sèries les podem fer de 10, de 5. Canviem de cama. Vale? Esquerra. 1. Donem el pas cap endarrere. 2. Donem el pas cap endarrere. 3. Donem. 4. 5. 6. 7. 8. I 9 i última, 10. Molt bé, i per últim farem izagruma. Ara aquest moviment és més, com una miqueta més complicat de fer, perquè tens que tirar-te cap endarrere i girar. Tens que fer gir, vale? Tant d'un costat com de l'altre, i posar
La planta del peu seria al genoll, del contrari. Llavors tu tens que fer un desplaçament d'aquí. Un. Dos. Tres. Quatre. Cinc. Sis. Set. Vuit. Nou. Deu. Canvi de cama. Vamos. Un. Dos. Tres. Quatre. Cinc. Sis. Set. Vuit. Nou. I deu. Molt bé. Ens recuperem una miqueta, respirem i començarem després la part de cadera i d'ombro. Molt bé, continuem amb la part de cadera o d'ombro, depèn. Vale? Sempre hem de tenir molt a prop una ampolla d'aigua, vale? I una tovallola per sacar-nos el sudor. Vale? Fem una miqueta, d'acord? I si tenim la tovallola, ens traiem el sudor i continuem. D'acord? Vale. Ara els exercicis ja no són de cama, sinó que hem d'utilitzar la part de cadera. Llavors, podem fer-ho cap endavant, vale? I tornant la direcció. Farem l'exercici de Ogoshi. Okay? Hem d'abraçar el company i pujar-lo com si fos un sac de patates a l'esquena. Llavors, què hem de fer? Dibuixar, evidentment, ho hem de fer de manera simulada, perquè no tenim el company, però hem d'imaginar-nos que tenim a la persona i la pugem a l'esquena. I hem de fer l'exercici. Un, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit, nou i deu. El mateix amb l'esquerra. Un, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit, nou i deu. Perfecte. Hem de tenir sempre en compte la posició de les cames, que ha de ser sempre, hem de pivotar i no tenir les cames a un costat, no, les cames juntes i sempre amb la flexió en la mateixa direcció. El mateix podem fer amb Hiponshonage, la botifarra. Hem de fer l'acció i girar. Un, dos, tres, dibuixar bé l'acció. Quatre, cinc, sis, set, vuit, nou, deu. Igual amb l'esquerra, el mateix. Un, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit, nou i deu. Això ho podem fer també amb els genolls. Les sèries poden ser de 10, si algú pot fer-les de més, millor, i el que es cansi molt, que les faci de 5. Vale? Però és interessant fer-les per als dos costats, tant per la dreta com per l'esquerra, perquè per l'esquerra, quasi sempre tots som dretans i ens costa més. I hem d'intentar que els dos costats estiguin familiaritzats amb fer les accions de judo. D'acord? El mateix amb el morote. Vale? Ara ja no és una botifarra, sinó que hem de dibuixar l'acció i el mateix. Un, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit, nou, deu. El mateix amb l'esquerra. Una, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit, nou i deu. Molt bé, ho podem fer d'aquesta manera o també flexionant.
totalment. D'acord? I ho podem fer també en estàtic. Aquí. Un. Dos. Tres. Quatre. Cinc. Sempre pulsant bé la posició dels peus. Sis. Sempre rectes. Set. Partint d'una base. Vuit. Nou. I deu. Molt bé. I continuem. Això ho podem fer amb hipot, amb morote, d'acord? I tranquil·lament podem fer 4 o 5 sèries, de 5, de 10, de 15, de les que vulgueu. Però intentem fer-ho continuadament, o sigui, no parem, ¿vale? Perquè els bloques siguin sempre de 4, 5, 10 minuts, però intensius. Amb la canalla serà més difícil, però intentem que els bloques que fem de treball siguin tots de bastant temps o de bastant temps, que siguin molt regulars, d'acord? Vinga. Molt bé, nois, doncs ara ja comencem la part del terra, ¿vale? Podem tenir, a veure, per fer les caigudes, tant de terra com de cucletes, com de peu, tant de l'usukemi cap endarrere, el maiukemi cap endavant, el jokukemi lateral i el maimagorukemi, les puntaretes. Les famílies que tinguin espai, catifes, colxonetes, perquè hi ha gent que té un gimnàs a casa, o sigui, pot treballar les caigudes, ¿vale? Tant de així, ¿vale? Els nens saben com a fer-les, però aquí al parquet serà impossible fer les caigudes. Però bueno, hem de treballar una miqueta també al terra, d'acord? Llavors, posem una tovallola, d'acord? Petita, i la posem d'aquesta manera. Llavors, tothom ha d'estar amb l'esquena al terra, d'acord? I els colzes pegats al terra, d'acord? I farem el pont, aquí. 20 vegades. Piquem al terra, una, dos, tres, quatre, cinc, sis, els peus no s'aixequen del terra, vuit, nou, sempre fent el pont, deu, una, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit, nou i deu. Molt bé, perfecte. Col·loquem bé la tovallola i ara farem acció de gamba. Què hem de fer? Aquí, un, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit, nou i deu. Una, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit, nou i deu. Molt bé. Ara estem aquí, el mateix, però farem acció de el lagarto. D'acord? Estem aquí i hem de fer 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Molt bé. Perfecte. Quan ja tenim el pont, el lagarto, d'acord? Farem flexions. Vale? Ben posats? I farem flexions sèries de 10. Correctament? D'acord? Aquí. I 1, 2, 3, 4, 5, 6,
Set, vuit, nou i deu. Podem fer cinc sèries de deu. D'acord? Molt bé, nois. Ara farem les posicions. Quan jo estic de genolls, aquí, el que hem de fer, sobretot ja els grans ja ho tenen clar, els petits encara no ho tenen del tot clar, posarem de genolls i els colzes i les mans pegades al terra. D'acord? I des d'aquí què farem? Aixecarem un braç i passarem la cama per davant. Un i tornarem a la posició. Si ho fem d'esquerra, a l'altre costat, aquí. Vale? Ens hem... Aquí. Vinga. Un. Dos. Tres. Quatre. Cinc. Sis. Set. Vuit. Nou. I deu. Molt bé. I tornem a la posició. Això ho hem de fer, ho haurem de fer quatre vegades, quatre de deu, vale? I la part de terra ja la tenim solucionada, d'acord? El que pugui faci les caigudes i el que no pugui que no les pugui fer, doncs no les fa, d'acord? També alguna tombarella. I ara passarem a la part de la calma, d'acord? Ja quan hem acabat la classe, ens hem de seure per tenir una miqueta de tranquil·litat i poder estirar correctament. Hem de tenir en compte que hem de tenir les cames obertes al principi i flexionar la cama. I el que farem serà, ens agafarem la cama totalment extendida, no flexionada, perquè si no, no té cap... No té cap sentit, i llavors ens hem d'agafar els dits. El que no pugui agafar-se els dits, que s'agafi el turmell, on pugui, però que s'esforci. I quan ja tenim aquí, comptem fins a 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Canvi. La cama canviada? El mateix. Estem en la mateixa situació. Estem aquí. I el mateix, agafem el peu, sempre ens costa una miqueta més l'altre d'on. Un, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit, nou i deu. El mateix amb les dues cames esteses. Aquí, s'agafen els dits. Un, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit, nou, deu. El mateix. Cames juntes. Fins a 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Molt bé. Perfecte. Una miqueta de Papa Noel aquí. Qui pugui, els genolls que toquin al terra, perfecte. Qui no, com és el meu cas, doncs intentem estirar-ho màxim. Que els inguinals s'estirin bé. D'acord? Ara, les cames, peus plans, i movem una miqueta, aquí, i ara, un genoll, mentre una de les cames es manté igual, un genoll va al terra. I comptem 5 segons, 1, 2, 3, 4, sí, però no baixem aquesta, aquesta aguantada, el mateix amb aquesta, aquí, 1, 2, 3, 4, 5. Vale? Ara juntem i farem el mateix, però les dues. Un, dos, tres, quatre, cinc. Vale? El mateix a l'altre costat. Un, dos, tres, quatre, cinc. Molt bé. Ens podem estirar, en aquest cas, i ens posem en forma de creu i la cama dreta anirà a tocar a la mà esquerra. D'acord? Però sense moure. I aquí aguantem 10 segons. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Canviem.
mateix, amb la cama esquerra, a tocar a l'altre costat. Vinga, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Molt bé. Ens recuperem i ens posem de genolls, d'acord? I les mans rectes. I ara què hem de fer? Aixecar l'esquena, com si tinguéssim una xepa. Molt bé. 3-4 segons. I baixar. Vale? La baixarem totalment. Vale? Ara què? Ara tornem a fer. Aquí, 5 segons. 1, 2, 3, 4, 5. Canvi. Ara baixem. D'acord? El mateix, vinga, última. Xepa. 1, 2, 3, 4, 5. I baixem. 1, 2, 3, 4, 5. El mateix, ara baixarem els braços per estirar els ombros. Molt bé, ara passarem el braç. Cinc segons. Perfecte. I l'altre braç. Molt bé. Ens recuperem. Vale. Hem arribat a l'estat de calma. I ja ens podem preparar per agafar-nos i pegar-nos una dutxa. D'acord? Espero que totes les famílies estiguin molt bé. Ha sigut una desgràcia tenir això, perquè ara que he començat jo al gimnàs i sent jo el professor de judo, estava molt content amb els nois i espero que es solucioni ràpid i podem començar un altre cop a estar al gimnàs, que és salut i que és energia, i esperem que tot se solucioni. Moltes gràcies a les famílies i ens veiem molt aviat. Adeu!